us volem anunciar doncs, que hem decidit començar a treballar en una comissió que posarà les bases perquè aquesta residència, la residència del Vilar, es pugui convertir en un espai de creació en l'àmbit doncs, de la cultura. Dir-vos que la Diputació de Barcelona té en el seu imaginari ja des de fa més de 100 anys, la conservació patrimonial. Recordeu les grans propostes patrimonials que la Diputació ha encapçalat des del Consorci del Patrimoni de Sitges o el Palau Güell, que són icones de la nostra institució, com ara, recentment, la compra que hem fet del patrimoni a Sant Miquel del Fai i també el Castell de Talamanca, que serviran doncs, per posar en valor doncs, el patrimoni doncs, del nostre país. Avui volíem fer un pas més i per tant el que volíem avui és fer una aposta innovadora, una proposta modernitzadora del nostre patrimoni. Fixeu-vos que estem en el Parc Natural del Montseny i la Diputació gestiona 12 espais naturals preciosos, impactants, com el que avui us abraça. I gràcies per ser-hi. Per tant, el que volem avui també doncs, és dir-vos que ens agradaria doncs, que aquest projecte que avui estem doncs, iniciant i per tant que volem fer partícip a la societat doncs d'aquesta lligam entre la institució de la Diputació de Barcelona i amb el govern del nostre país per fer possible que convertim aquest espai que, com hem pogut comprovar, no requereix cap inversió patrimonial, sinó que requereix d'aquesta unió d'esforços, d'aquest projecte entre el món de la cultura del nostre país i la institució de la Diputació de Barcelona amb el seu àmbit de salvaguarda patrimonial. Com he explicat abans, per la banda patrimonial, pel Vilar, per aquesta residència de 148.000 metres quadrats enmig del Parc Natural del Montseny, i per tant posar en valor que és important per nosaltres que siguem capaços de generar, de crear amb infraestructures que estan, com heu pogut comprovar, poc usades i per tant infrautilitzades, les podem posar al servei de la cultura i del nostre país. I nosaltres volíem aprofitar això tenint la gran sort de comptar amb la consellera de Cultura, que jo li dic la consellera de les tres L's, no? De la literatura, de la llengua i de la lectura. Tenim la sort de tenir una consellera amb la sensibilitat que ens permetrà posar en valor aquest patrimoni al servei del nostre país, de la nostra societat i de la cultura, que ens fa ser, per tant, un país avançat, modern i que es pot assimilar als millors països doncs, que cuiden el seu patrimoni també literari. Per tant, consellera, tens la paraula si la vols. Moltes gràcies, president. Gràcies a tots per ser aquí. La veritat és que ara avui finalment ja podem veure aquest espai del qual havíem parlat i avui ara ens hem trobat aquí i he pogut confirmar que tot allò que se m'havia fet arribar i que havíem treballat en reunions prèvies doncs es materialitza en un espai idoni per poder desenvolupar la creativitat i per tant d'entrada doncs agraïm molt a la Diputació que faci aquest acte de generositat, que és un patrimoni que com ara s'ha explicat estava infrautilitzat i que canvia per tant d'ús i que l'ús del qual es vol proveir és un ús de naturalesa cultural, és a dir, cada vegada més hem de poder treballar en aquesta idea de, ella ha parlat de la missió que tenen de protegir el patrimoni natural. La cultura és patrimoni físic, però també sobretot és patrimoni immaterial. Per tant, en aquest sentit, poder aprofitar unes instal·lacions com aquestes per posar-les al servei de la cultura. Hem treballat ja en altres ocasions de manera col·legiada amb la Diputació, per exemple, pensem en el programa de poesia als parcs o lletres i paisatges, que té més de 15 edicions a les seves esquenes i que ens ha portat a portar la literatura, la poesia, arreu de tots aquests parcs naturals, i ara podríem fer un pas més, en aquest cas, fent aquesta residència creativa d'escriptors o, eventualment, també dedicar-ho a altres arts, que també és una reclamació que moltes vegades ens fa el sector de la cultura, és a dir, poder disposar d'espais on ja es generi aquesta creativitat. Jo crec que això és evident que aquest espai ho permet i, per tant, la predisposició de la Diputació de Barcelona al posar aquest espai al servei de la cultura és una cosa que des del departament valorem extraordinàriament i aleshores ara començarà aquesta comissió de treball que generarà doncs, tot el protocol de convocatòries, etc, que permetran que aquest espai sigui utilitzat intensivament al servei de la creativitat i la cultura al nostre país.